Hola a tots, anem a veure com podem multiplicar i dividir radicals d'una manera ràpida i més o menys senzilleta. Aquesta és la manera més ràpida i és quan tenen el mateix índex, és a dir, ja ho sabeu d'altres vídeos, aquesta part d'aquí de l'arrel. Per exemple, en aquest cas seria l'arrel quadrada de 2 per l'arrel quadrada de 3. Llavors, com tenen el mateix índex, només hem de mirar l'índex. Tenen el mateix índex, per tant es poden multiplicar. Fem 2 per 3, llavors el resultat seria 2 per 3, 6. Arrel quadrada de 6. Veieu que és super fàcil i molt ràpid. Anem a veure l'exemple amb la divisió. Per exemple, l'arrel quarta de 6 dividit entre l'arrel quarta de 3. En aquest cas veiem que tenen el mateix índex, per tant es poden dividir. Deixem l'arrel quarta i dividim 6 dividit 3, seria arrel quarta de 2. I aquest seria el resultat. Recordeu que la divisió es pot expressar tant amb els dos punts com així, en modo fracció, que seria exactament el mateix resultat. Anem a veure una mica més difícils. Aquesta multiplicació té diferent índex. Quan té diferent índex, ho hem de trobar un índex comú. Llavors és allò que us agrada tant, que és l'MCM. L'MCM és 6 i 5. És a dir, heu de pensar el múltiple, si multipliquem el 6 i el 5 a les taules, quin és el múltiple que tenen en comú, el més petit. Per això es diu mínim comú múltiple. Llavors, si pensem, el múltiple que tenen més petit seria el 30. 6 per 5, 30. Llavors, hauríem de mirar que els radicants, com a les sumes, estiguessin en nombres primers, en aquest cas sí que ho tenen, llavors el primer pas seria buscar el múltiple comú. Deixem tot això igual, és a dir, els nombres primers, el radicant en aquest cas igual, i ara mirem el múltiple comú, que és 30 hem dit, 30 i 30. Per tant, la mateixa cosa que les fraccions, ja sabeu que no us agrada gens, però és el mateix. Del 6 he passat a tenir 30. Què he fet? He multiplicat per 5. Per tant, aquí a l'índex hauré de multiplicar el mateix per 5. Com és un 1? 1 per 5, 5. I aquest seria l'exponent del 2. I el mateix farem, ho faig en un altre color, el mateix farem en aquest cas. Del 5 al 30, què he fet? He multiplicat per 6. Per tant, per trobar l'exponent, multiplicaré per 6. Tinc un 1 perquè no hi ha res, per tant, 1 per 6 és 6. A veure si es veu una mica bo. Vaig esborrar això i poso el 6. Llavors, quan jo tenim el mateix índex i els exponents ja aclarits, fets amb l'MCM, juntem les arrels. Ara tenim 30, tot està sota el mateix índex, es pot multiplicar, 2 elevat a 5 per 3 elevat a 6, i això intentem arreglar. El que no es pot arreglar, doncs ho deixem així. De moment ho deixarem així. Anem a veure un altre exemple, perquè en cas de que això sigui el mateix, la mateixa base de la potència la podrem juntar. En aquest cas, us he posat aquí els passos a seguir. Per què? Perquè veieu que al radicant no tenim ni un 2 ni un 3, no són nombres primers, són nombres compostos. El 8 no és un nombre primer i el 4 tampoc. Per tant, el primer pas, reduir nombres primers. Tal com us vaig dir a les sumes, podeu veure el vídeo d'arbre i si no, simplificar de la manera més tradicional. Anem a fer el mateix, el primer pas amb vermell. Llavors, el 8 el simplifiquem, és 2, 4, 2, 2, 2, per tant el 8 és 2 a la 3, 2 al cub, i el 4, més fàcil encara, és 2 al quadrat. Llavors, el primer pas és aquest, posar les arrels transformades, 2 a la 3, o sigui que vagin en base a unes bases, mai millor dit, que siguin nombres primers, sobretot nombres primers, sempre. Anem a fer el segon pas. Ja tenim les bases en nombres primers
Ara hem d'arreglar els índexs, perquè hem dit que no es poden multiplicar si no tenen el mateix índex, i no el tenen. Com l'exemple anterior, ja sabem que de 6 i 5 el múltiple que tenen en comú és 30. Per tant, buscarem el 30. Aquí poso 30, però recordeu que només he de deixar la base. I amb l'exponent ara veurem què fem, perquè abans teníem un 1, però ara tenim un 3 i un 2. Llavors anem pas per pas. El primer pas que hem fet què era? Que del 6 hem passat al 30, hem multiplicat per 5. Per tant, aquest exponent el multiplicarem per 5 també. 3 per 5, 15, llavors aquí quedarà un 15. Abans multiplicàvem per 1. Per què? Perquè a l'índex no hi havia res. a l'exponent. Però ara a l'exponent sí que hi ha un 3. Per tant, l'hem de multiplicar també per 5. Anem a fer-lo. L'altre en un altre color, val? Us ho faig en verd. Llavors d'aquí del 5 hem passat al 30. Perquè hem multiplicat per 6. Per tant, l'exponent també el multiplicarem per 6. 2 per 6, 12. I ja tenim arreglat aquests MCMs i aquests exponents. Bé, anem a fer l'últim pas, simplificar. Anem a juntar les arrels. Per què? Perquè la tenim amb el mateix índex, les podem juntar. I aquí fem 2 i 2 a la 12. Bé, ja ho tenim junt. Què ho podem simplificar? Pensem. Tenim la mateixa base? Sí, tenim la mateixa base. Per tant, sabem que les potències amb la mateixa base es poden juntar. Si s'estan multiplicant, què fan els índexs? Es sumen, per tant, 2 seria 27. I aquest seria el resultat. Si poguéssim extreure factors, els extreuríem, però han de treure de 30 en 30 i estan de 27. Per tant, aquest seria el resultat final. Recordeu que si no us en recordeu de que quan estan multiplicant se sumen, penseu que teniu 15 dosos i 12 dosos, per tant al final hi ha 27 dosos. Llavors, això seria tot, espero que ho entengueu, pas per pas, aneu pensant i sobretot apunteu bé els apunts. Ens veiem a classe, adeu!